aquesta reivindicació, aquesta planta de maleta, és per reivindicar que 10.000 joves des de l'any 2009 a l'any 2012 han marxat fora de les nostres fronteres. Aquesta fuga de talent veiem que serà difícilment recuperable, sobretot per les condicions laborals que es donen al nostre país. Nosaltres volem un lloc de feina dignes, condicions laborals dignes, salaris dignes que ens permetin realitzar el nostre projecte de vida. Volem treball! Volem treball! Volem treball! Avui és un dia de lluita de caràcter internacional. Hem d'acabar amb aquesta situació de precarietat, de manca de feina que hi ha al nostre país. Els joves del nostre país estan anant d'una manera brutal. 10.000 a Catalunya en els últims dos anys i no es volen anar. I és una ruïna per ells, però també és una ruïna per nosaltres mateixos. No hem d'oblidar que aquest país necessita aquesta generació de gent formada perquè les seves empreses tinguin futur, perquè les seves empreses siguin empreses avançades i que puguin mantenir l'estat del benestar. Per això aquesta lluita mereix la pena, però jo vull sobretot que la gent sigui plenament conscient que aquesta lluita no acabarà fins al dia que ens retorni tot allò que ens han furtat, tot allò que aquest govern d'incompetents ens ha tret tots aquests drets, tant des del punt de vista de la salut, de l'educació, de les pensions o de drets laborals que ens ha tret. Companyes i companys, els joves no els volen anar, però el país no es pot permetre perdre aquests joves, que és la generació més preparada, que ens ha costat moltíssims diners formar-los, que són els que necessitem perquè les nostres empreses funcionin. Un país que no respecta els treballadors de la indústria, un país que no respecta els treballadors dels serveis, que no respecta els treballadors públics, que no respecta els treballadors sanitaris, de l'ensenyament, un país que envia els seus joves a emigrar, això sí que és un país fracassat. Per això avui també exigim que al costat del treball digne necessitem vida digna, drets laborals i drets socials, que ho escoltin els governs, que ho escoltin els partits. Nosaltres seguirem mobilitzats fins que recuperem un model social de drets i llibertats per al qual portem molts anys lluitant. Que això és el que no volem, això podem canviar-ho i hem de canviar entre totes les persones que estem aquí i totes aquelles que hem de fer baixar al carrer. Al carrer hi hem d'anar tots els dies a reivindicar aquests drets i aquests drets socials que hem de recuperar un per un els que teníem. Una qüestió que portem més de 3 anys lluitant i que hem somiat potser els propers dies serà una realitat, que serà la vaga general europea. Aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu que tenim com a sindicat. I els sindicats catalans posarem tot el que està en les nostres mans perquè això pugui ser una realitat. Per tots aquests motius exigim la realització d'una consulta a la ciutadania sobre les polítiques instaurades. Cap partit es va presentar amb aquest programa. La retirada del projecte de pressupostos per l'any 2013, que es retorni al govern perquè són un frau. Una fiscalitat justa, progressiva i equitativa, que els bancs i les èlits financeres paguin per les seves actuacions fraudulentes. Els ciutadans i ciutadanes, i especialment els i les joves, volem viure en un país amb oportunitats per a tothom. Els joves no volem marxar. Per això, avui celebrem el Dia Mundial del Treball Digne, perquè en el treball digne hi ha la clau per construir una societat justa i amb futur. S'ho volen encarregar tot, hem d'impedir-ho.